Recomanacions durant el confinament en persones grans amb diabetis, hipertensió arterial i malalties coronàries. Hola, soc la Carme, infermera educadora de diabetis a la Mútua. Molts de vosaltres ja em coneixeu. Voldria donar-vos alguns consells, com per aquests dies que esteu confinats a casa. El fet d'estar tancats a casa fa que algunes patologies es puguin descompensar una mica. Així, per exemple, les persones que són hipertenses i les diabètiques han de tenir una cura molt especial amb la dieta i l'exercici. En primer lloc, hem de ser estrictes amb la dieta, més que abans. Per això, recomano un augment de consum de vegetals i verdures, sobretot variades i en color, per les seves propietats antioxidants i poc calòriques, i fruites variades que tenen un gran aport vitamínic. És bo consumir productes frescos i de temporada. És important restringir els aliments calòrics i ultraprocessats. No és aconsellable menjar carns vermelles, dolços i aliments preparats. Sí es recomana, com a proteïna, carns magres, com el conill, el pollastre, el gall d'indi, també el peix, els ous, tot i que també cal potenciar les de proteïna vegetal, com grans integrals i les llegums, ajustant-se a les dosis d'hidrats de carboni. Cal també disminuir els aliments rics en sucre i grasses saturades, al igual que recomano que disminuir la sal dels vostres plats, ja que fa retenció de líquid i qual cosa pot fer pujar la pressió arterial. És molt important que no oblideu de beure molta aigua per estar ben hidratats. És necessari que fem exercici, sempre en podem fer. Per petita que sigui la nostra casa, això no és excusa. Recomano no estar més de 30 minuts sentats o estirats. Ens hem d'anar aixecant cada 30 minuts, fer una mica d'exercici, entre 10 i 15 minuts. Com? Doncs mireu, donant una volta per casa, ballar, fent les feines de casa, encara que no us sembli, també ho podeu recomanar als vostres marits, pujar i baixar escales, etc. Dit això, és molt important que no deixeu de prendre la vostra medicació i procurar tenir el subministre per evitar desplaçaments innecessaris. Si tinguéssiu alguna descompensació, truqueu sempre al vostre metge i sabeu que nosaltres estem aquí a la Mútua per qualsevol cosa. I cuideu-vos i quedeu-vos a casa.